Salut, aranyes! Avui anem a fer un barret per aquest hivern, un barret amb una burleta. Ho farem amb agulles circulars i per això necessitem també una tisora, una agulla llanera i una cinta mètrica. D'acord. La burleta és optativa. Començarem posant punts. Jo he agafat per aquest tipus de llana unes agulles del 6 i per fer una mida com mitjana, diguem, bastant estàndard del barret, inicialment posarem 70 punts. Ui, ara no trauré això. Bueno. Està molt embolicat aquest centre. D'acord, ja tinc el centre de la llana. Doncs deixo aproximadament 1,20 m o una cosa així i començo. Recordeu que per posar punts havíem de deixar la cua curta damunt del dit gros, la cua que va al cabdell damunt de l'índex i començàvem fent el primer punt així només retorçat i després per sota del dit gros, per damunt de l'índex i ens capbussàvem a la piscina. Bé, doncs fent això, que ja us ho vaig ensenyar a fer en el tutorial anterior, anirem posant fins que tinguem 70 punts. I 70. D'acord. Ara hauríem posat els 70 punts, però en posaré un de més i ara veureu per què. 71. A veure, aquesta cua, perquè no em molesti. Bueno, com que igualment al final la tallaré la cua que em sobra. D'acord. Per poder teixir amb rodó, ara el que hauríem de fer seria unir el principi amb el final. Llavors, com que tot i ser un cable curt és més llarg, diguem, que el nostre projecte, doncs el que farem serà, agafarem més o menys per la meitat del projecte, dividirem el projecte en 3. Per aquí traurem un tros de cable i així tindrem aquests punts a prop de l'inici de l'agulla i aquí farem el mateix. Traurem un tros de cable i així tindrem els punts a prop de l'agulla. Llavors, el que farem serà, farem un punt del dret, aquí, teixirem un punt del dret i passarem l'últim punt pel damunt. I així ja hem unit el principi amb el final del nostre projecte. Ara aquí necessitaríem posar un marcador per saber cada vegada que fem el tomb que arribem al final de la volta. Això no ho havia preparat i no us ho havia dit. Bé, ja tenim el marcador. Veieu que només és un aro de plàstic, el posem aquí. Cada vegada que arribem a l'aro de plàstic sabem que hem acabat una volta. Bé, doncs anem a començar la primera volta. A la part de baix del barret farem un canaler. Per tant, un punt és del dret, un punt punxem de dalt cap a baix, agafem la llana i ens l'enduem, que és el que us vaig ensenyar a fer la setmana passada, i l'altre punt amb la llana pel damunt de l'agulla, punxem de baix cap a dalt i el mateix, envoltem la llana i ens l'enduem. Punt del dret, amb la llana a sota, punxem de dalt cap a baix, agafem la llana i ens l'enduem. Punt revés, amb la llana al damunt,
punxem de baix cap a dalt, envoltem la llana i ens l'enduem. Última vegada. Punt del dret amb la llana sota, de dalt cap a baix, agafem la llana i ens l'enduem. Punt del revés. Amb la llana a sobre de l'agulla, punxem de baix cap a dalt, fem un tomb a la llana i ens l'emportem. Bé, doncs així haurem de fer unes quantes voltes fins que tinguem un canaler d'uns 4 centímetres aproximadament. Bé, això és a gust de la persona qui ho teixeix, però de normal, doncs això, 4 o 5 centímetres, d'acord? Doncs ens veiem quan tinguem aquestes voltes fetes. Vinga, jo seguiré teixint. Fins després. Molt bé, ja tenim el canaler teixit. Veieu que tenim un trosset prudent per fer el barret. I a partir d'aquí teixirem en punt dret. Quan teixim amb agulles circulars, el punt dret fa que el resultat sigui punt de jersei. Ja de seguida ho veureu el que vull dir. Quan teixim amb agulles de pal, si tota l'estona teixim punt dret, ens queda el punto bobo aquest que en diuen, que fa com unes... El punt jersei fa espigues i el punt bobo fa com unes ondes. Llavors, a veure que això se m'ha tornat a escapar. A partir d'aquí, com hem dit, teixirem punt dret. També suposo que si heu començat a teixir amb mi ja ho haureu comprovat i si no us ho explico, veieu, fem tots els punts en punt dret. Quan arribarem al cable, això és el que us volia dir, quan arribarem al cable, haurem de tornar a repartir els punts i tornar a treure un tros de cable per un altre lloc, per una altra zona. Tornar a redistribuir doncs, com 2 o 3 grups de punts per treure. Conforme anem teixint, ara que hem començat amb el punt dret, jo, per exemple, amb aquest cable que tinc, doncs aconsegueixo com la mida ideal per no haver de seguir fent aquesta tècnica del cable. El canaler no, perquè com que queda més apretadet, doncs no arriba per la mida del cable. Però ara que començaré a fer tota l'estona punt dret, doncs arribaré a tenir l'elasticitat suficient com per no haver d'anar jugant amb estirar el cable per algun lloc. Veieu, estic arribant al lloc on he estirat el cable i he fet el looping aquest. Doncs bé, i ara què faig? Doncs, veieu, torno a redistribuir els punts, torno a posar punts a l'agulla esquerra, estiro de nou el cable i trec l'agulla dreta. Aquest primer punt hauré de vigilar que no em quedi massa estirat. Això ho faig perquè només trec un espai. Si traies 2 espais ja em quedaria aquí juntet. Però bueno, trec un espai i llavors intento que aquest primer punt
que no li sobri llana, perquè quedi aquí apretat o teixit aquí al cantó. Bé, i així anirem fent voltes, moltes passades de punt dret, fins que el total del barret des de l'inici del canaler fins a les agulles ens medeixi entre 20 i 23 centímetres. D'acord? Això ja depèn de cadascú. Si ens agrada una miqueta més llarg o ens agrada ajustadet al cap. D'acord? Jo, per fer-lo així com ajustadet al cap, perquè no faci buf a sobre del cap, perquè no tingui muntanyeta, doncs faig això, uns 20 o entre 20 i 23 centímetres. D'acord? Doncs us deixo teixint i ens veiem quan acabem aquest pam de punt dret. Bé, un cop teixit aquest tros que hem dit d'uns 20-23 centímetres, veieu? Doncs aquí començo a minvar. Llavors el que faré serà dividiré els punts en 4 grups. Dividiré els punts en 4 grups i posaré marcadors. Veieu que tinc marcadors de tot tipus, de totes mides, d'acord? Bé, doncs ara per diferenciar-los, el verd serà el que ens defineix al final de la passada. Doncs, mira, agafaré aquests liles que són una mica grans, són per agulles grans, o potser aquests dauradets. No sé si es veuen. Veieu? Doncs hem de comptar els punts, dividir-los entre 4 i a cada principi de grup de 4 farem 2 punts en un. Mireu, acabo l'últim punt de la passada i aquí faig el primer grup. Veieu? Agafo 2 punts per fer un punt dret, de tal manera que de 2 me'n queda un. He minvat un punt. 2. Ui, com que en tinc 70, que n'hagués pogut fer 72 i així tindria 4 franges de 18 punts, però n'he fet 70. Llavors tindré 2 franges de 18 i 2 de 17. Aquesta primera la faré de 18, són 2 punts, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 i 18. Molt bé, aquí poso el marcador i torno a fer el mateix. De 2 punts en faig un. D'acord? Ara la propera franja la faré de 17 punts. I així quedarà més ben repartit. Aquí en tinc 2, 3, 4, 14, 15, 16 i 17. Torno a posar un marcador i repetiré això. Ara en faré una de 18 i finalment una de 17. Una vegada que tingui els 4 marcadors posats, aquesta serà la primera volta, doncs faré 5 voltes on després de cada marcador treballaré 2 punts junts. D'acord? I així anirem minvant punts per fer el tancament final.
D'acord, ja hem fet les 5 passades, minvant a cada marcador. Veieu, us queda així com una espiga així de canto. Com que són 4 espais per volta i 5 voltes, vol dir que ens hem menjat 20 punts. I aquests 20 punts, ara a l'hora de tancar, es notaran, perquè no quedarà el tancat tan gruixut, diguem. Es podrà tancar bastant tancadet, bastant a prop. Llavors, el que farem serà anar traient els marcadors conforme anem passant. Veieu que he tallat la llana, he enfilat l'agulla, he tallat un trosset no gaire llarg, he enfilat l'agulla i ara anem traient els marcadors i anem posant els punts aquí a l'agulla. Molt bé, ja tenim un tram. Trec l'altre marcador. Tenim el segon tram. Hem passat el tercer. Ens queda l'últim tram. I tindrem tots els punts aquí a la llaneta. Llavors el que farem serà apretar-los. D'acord. Apretarem perquè quedi... Vigileu que no se us escapi cap punt. Els apretarem aquí, apretadets, però no en excés, perquè ara hem de controlar de poder passar una segona volta per reforçar una mica. També ho podíem haver fet amb 2 llanes, directament amb 2 llanes, però bueno. Jo acostumo a fer així. En aquesta segona volta, si hi ha algun punt que no l'agafeu, no és tan preocupant, diguem. A la primera sí, perquè se'ns desfaria, aniria baixant el punt avall, se'ns faria com si fos una carrera a les mitges. Doncs tiraria el punt avall. Però ara aquesta vegada no, perquè ja està agafat amb la primera, que és més fàcil d'assegurar-los tots. I ara intentarem, doncs això, apretar una mica perquè el forat aquest del mig quedi el més petitó possible. Posarem l'agulla pel centre, l'agafarem per dins i rematarem. Veieu, aquí dintre rematarem així una mica. Rematarem i amb el trosset de llana que sobri, si voleu, podeu aprofitar per posar-hi el pom-pom. Jo aquí li faig un petit noset i ara la passo un altre cop per dins dels punts. I així reforcem una mica més també. Bueno, i potser faig un altre noset. I ja està. I aquí, ara aprofito per posar-hi el pom-pom. D'acord, que veieu, és d'aquests que tenen una pestanyeta.
D'acord, ara aquest no el cosiré gaire perquè la persona que es quedarà aquest barret em sembla que li vol treure el pom-pom. Molt bé, doncs ara el que faig és rematar la llaneta de l'inici. Recordeu que ens ha quedat aquell trosset de llaneta que hem deixat, sí? La passo cap a dintre. Primer de tot la passo cap a dintre i després la remato aquí amb una d'aquestes costures que pugen, d'aquests punts drets que pugen amunt, i faig un anar i tornar, com sempre. Sempre us dic que si és anar i tornar, doncs la llana ho té més difícil per escapar-se. Perquè si fem una enganxada a la llana i només té una direcció, és molt fàcil que la traiem del seu lloc, sobretot si no hem fet cap noset. Però si és un anar i tornar ja és més complicat, encara que ens l'enganxem. Molt bé, i tallem. Ara jo el que acostumo a fer és aproximadament per aquí on hem fet l'inici, al final hem rematat la llaneta i això. Bueno, no és que es noti, perquè si ho busqueu ni es nota, però queda com més acabat, més professional, diríem. Li poso una etiqueta. Aquestes etiquetes es compren online, diguem. Deixem-ho així. D'acord? La poso aquí, que hi diu que està feta a mà, amb amor. Molt bé. Ara amb unes estenalles l'apretaré, però el resultat final és aquest. Espero que us agradi molt i que us animeu a fer-lo. És un regal superxulo per fer un detallet d'aquestes festes. Bé, doncs, espero que em continueu seguint, que us agradi el meu canal i ens veiem a la propera. Molt bé, adéu!